El mercat de treball ha viscut un bon mes de juny amb la creació de 233.000 llocs de feina, però l'atur continua sent un problema greu entre els menors de 25 anys. Aquest cap de setmana, al circuit de Montmeló, alumnes d'una escola de Navàs participen en un projecte social dirigit a joves poc motivats amb els estudis. Durant aquests dies seran mecànics d'una de les escuderies. És la recompensa final participar com a mecànics a la històrica cita del 24 Hores de Catalunya de motociclisme. Des del febrer, aquest grup de joves ha fet un curs de mecànica de competició guiats per professionals del sector. La iniciativa principal de tirar endavant aquest projecte era captar sobretot alumnes que estiguessin desmotivats, que en aquell moment d'allà al mes de febrer que no estiguessin estudiant ni treballant, i vam pensar que un al·licient de participar en les 24 hores de motociclisme els engrescaria a reenganxar-se en els estudis. A Catalunya, un 17,4% dels joves abandona de forma prematura els estudis, segons la darrera enquesta EPA. Projectes com aquest volen abordar la problemàtica. Aquí treballen en equip i enforteixen altres valors com la responsabilitat, la superació o la perseverança. La juventud se implica, pone su voluntad y está aprendiendo lo que está estudiando, vaya. Y lo está estudiando aquí en una competencia como son las 24 horas. Així es motiva més, perquè estar en una aula sempre amb els llibres i tot això, vulguis o no, t'amarga. I així és més entretingut, és més pràctic tot i en general és millor. L'escola vol que recuperin la il·lusió d'estudiar i treballar. Expliquen que, a més, els cicles formatius relacionats amb l'àmbit del manteniment electromecànic tenen actualment un alt índex d'inserció laboral.